Què pot ser millor que una bona sobretaula després d'un àpat? Aquell moment en què les converses es tornen més disteses, on es comparteixen xafarderies, es juga a jocs de taula o es fan les clàssiques cunyalades com les anomenen les protagonistes del monòleg. Les nimfes blanques han comptat amb la col·laboració de les tupenques, la Torrón i la Maria Liona, per donar vida a una tarda de dilluns a la plaça de les Olles amb un toc d'humor i diversió. El monòleg de la sobretaula consta de dues dones magnífiques que una és senyora i l'altra és una millennial que fan, ens entretindran durant la tarda. Aquestes dues humoristes feministes han sabut connectar amb el públic i amb el seu enginy han convertit el que normalment seria una pannada lent, llarg i pesat en una experiència molt divertida. A través d'un monòleg sobre la cohesió femenina, les humoristes, amb l'ajuda del públic, han fet que la sobretaula esdevingui un moment d'humor compartit. Vam voler triar aquestes dues persones perquè, ja que tot l'acte sempre intentem fer com una mica de cohesió de les dones i lluitem una mica per això, vam dir doncs, que siguin les protagonistes aquesta vegada, doncs, dues persones magnífiques. Amb motiu d'un estiu amb un toc nadalenc, la colla de les nimfes blanques ha volgut recrear per al públic l'ambient d'una menjada de Nadal, on les taules s'han parat tal com es farien aquestes festivitats, aportant així un toc festiu i original.